Bon vespre. En primer lloc, doncs, donar les gràcies al doctor Bruguera, per, com sempre, per poder participar en una altra de les empreses que aixeca i que tira endavant. No? I gràcies també a la comissió de redactors inicial que va tirar endavant també aquest projecte i especialment a la Mercè Vigé per tota la feina que fa. Bé, jo no sé si hi haurà familiars dels metges dels que jo parlaré a continuació a la sala, perquè jo me'n vaig molt, molt enllà. De fet, ha dit el doctor Bruguera, sé que les 17-18, però m'he pres el talló de tirar més enrere, no? I arrencaré en el segle XII. De fet, me l'he escrit el text per intentar clavar els 10 minuts i no passar-me del temps que m'ha donat el doctor Bruguera. Bé, 80 biografiats del miler que presentem representen, de moment, el món de la medicina medieval i moderna a Catalunya. Resulta evident el pes de l'època contemporània a la galeria. I això té dues explicacions. D'una banda, la manca d'estudis i d'altra, la dificultat d'accedir a les fonts. Si parem atenció a les biografies publicades, aquestes ens poden servir per veure com el galenisme mèdic es va consolidar a la Corona d'Aragó de la mà de les autoritats reials i municipals en un procés de creixent estima per la salut de la població i de convenciment de la capacitat explicativa de la malaltia per part de la medicina universitària. Així, als segles XII i XIII, els biografiats són exemple d'una societat culturalment complexa on conviuen representants de les tres religions monoteístes. En bona mesura, són prohoms de les aljames de Barcelona i Girona, coneixedors de les lleis mosaiques. De fet, el record de Bonastruc s'aporta perdura encara a Girona, on dona nom al Museu d'Història dels Jueus, i també cristians. Són persones properes a la cort on dispensaven o dispensen, per seguir amb aquest present històric, els seus coneixements mèdics tant als reis com a la seva aristocràcia i als càrrecs eclesiàstics. En uns casos es tracta d'una medicina estretament lligada a la medicina jueva de l'Àndalus. En altres ens trobem amb metges formats a l'Estudi General de Montpellier, autèntic bressol de la medicina galènica universitària, que van esdevenir professors d'aquella escola o bé de noves com l'Estudi General de Lleida, creat el 1300. El coneixement de l'àrab permet a aquests metges fer traduccions, en algun cas al català, com ara el llibre de la figura de l'ull, traduït per Joan Jacma, per encàrrec del rei Jaume I. Destaca el cas d'Arnau de Vilanova, un metge amb majúscules, format i docent a Montpellier, autor d'una immensa obra sobre la medicina galènica, traduïda, comentada i ampliada per ell, i també d'un regimen a sanitatis, és a dir, un treball, un escrit, per aconsellar sobre el manteniment de la salut del rei d'Aragó, traduït al català i amb difusió arreu d'Europa. Al segle XIV trobem una metgessa, o una practicant de la medicina, Francesca de Barcelona, una dona que exerceix com a llevadora i que té problemes amb la justícia reial per no tenir un títol validat, però que acaba tenint el reconeixement del rei Joan I per exercir la medicina sense impediment. El seu cas és semblant al de Graula de Codines, una dona dotada per a la medicina, acusada per les autoritats de males pràctiques, si bé li fou permès fer diagnòstics mèdics. En aquest període, els metges biografiats fan serveis com a metges reials, alguns com Bernat Sarriera, de Nissaga Professional, autors de llibres de consells sobre comportament mèdic. La presència de metges i cirurgians jueus persisteix, sovint al costat dels reis. Entre cirurgians, el cas de Sixtus Fort és cridaner, ja que és recordat com a autor d'una apendicectomia. També fan aparició a la galeria altres sanadors de menor rang, com ara el caixaler Simó Virgili, que destaca per ser-ho del rei Pere III. I finalment cal esmentar Jaume d'Agramunt, autor del primer llibre de medicina escrit en català, en manuscrit, el Regiment de Preservació de la Pesta de l'any 1348. Al segle XV, els pocs metges biografiats mostren... Van apareixent aquí al costat. Deia que al segle XV els pocs metges biografiats mostren tres aspectes destacables. La projecció d'una cirurgia gremial amb practicants ben formats que es trauen les cataractes al rei Joan II, com feu el jueu Cresques Abiatar, o bé treballen al servei de l'emperador Carles V. Uns altres destaquen, a més de metges, com a polítics municipals, com és el cas de Bernat de Granollacs.
i també el del gironí Joan Bruguera, que instaura a la seva mort el 1452 una beca pels seus conciutadans que vulguin estudiar Medicina a Montpeller. I finalment trobem la primera obra mèdica impresa en català de Lluís Alcanyís, Un regiment contra la pesta del 1490, aquí il·lustrat amb aquesta dissecció, atès el seu càrrec de deshospitador reial de ferides a València. Dels metges biografiats del segle XVI destaquen Joan Alemany i Antic Roca pels seus coneixements i publicacions sobre matemàtiques i astronomia. En el segle en el que la Facultat de Medicina de Barcelona es consolida, sobresurten dos notables professors com Narcís Solà i Onofre Bruguera. Al seu costat, Francesc Micó. Els coneixements de matèria mèdica o herbes, especialment les del nou món americà i d'anatomia, el van catapultar a la Barcelona d'aquest període. Fou sota el seu mestratge que es va consolidar la caseta d'anatomies per a disseccions i que aviat esdevingué el primer teatre anatòmic estable a la ciutat. El període es tanca amb dos catedràtics de renom. Un, Bernardí Muntanya de Montserrat, que publica a Valladolid el 1551 el llibre d'anatomia de l'hombre, i l'altre, Joan Francesc Rossell, catedràtic a Barcelona i conseller en cap de la ciutat. És un bon exemple, aquest metge, del creixent grau de compromís i de participació dels metges en el govern de la ciutat de Barcelona i en la Diputació General de Catalunya. Aquest és un fet sostingut al llarg de tot el segle XVII, fins a l'esclat de la Guerra de Successió i el seu desenllaç terrible el 1714. La nòmina de professionals del segle XVII biografiats dona llum sobre metges poc coneguts i que van tenir un gran paper local als seus municipis, a Monistrol, per exemple, a Joan Carles Amat, o a Tarragona, Vicenç Falconer. És un fet ben conegut i estudiat el de la participació dels metges catedràtics de Medicina de Barcelona en els debats més importants de la medicina del període. I parlo aquí de la demostració mitjançant dissecció anatòmica de la teoria de la circulació pulmonar de la sang. Els treballs dels metges Solà, Morelló o Joan d'Alòs en són un bon exemple. Són aquests professors, com ara Jacint Andreu i d'altres encara per biografia, un exemple clar de la posició de Barcelona a Europa, a la República de les Lletres de finals del segle XVII i principis del XVIII. Medicina i política en aquest període van anar de la mà fins a la fi de la guerra. La nòmina de biografiats per al segle XVIII es dispara, malgrat la desfeta del 1714, que es tradueix en la supressió de les institucions de govern municipal, de la Diputació General, de l'Estudi Universitari i del Col·legi de Doctors en Medicina de Barcelona. Els metges de la ciutat van quedar desemparats, sense les institucions de promoció, prestigi i control de la professió. Malgrat tot, el llarg segle de la il·lustració mèdica proporciona notables metges i ara, de manera destacada, cirurgians. De fet, els cirurgians i la seva destresa operativa desafien el prestigi social i professional dels metges en aquell moment, i això ho aconsegueixen a través dels col·legis de cirurgia que es creen en el segle XVIII. Entre els directors, de Pere Virgili a Tomàs Ventosa o a Antoni Gimbernat, i entre els professors, de Francesc Puig a Domingo Vidal. No només fou una escola, sinó que en el marc de les guerres contra França i les necessitats colonials, els cirurgians esdevenen el grup professional amb més projecció i visibilitat en aquell moment. Al llarg del segle, els metges barcelonins malden per recuperar les institucions pròpies. Les biografies mostren l'activitat dels metges de sanitat municipals i també els membres fundadors de la Conferència Matemàtica i després de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona i també després de l'Acadèmia Medicopràctica de Barcelona. Ahí estan doncs, Pere Güell, Pau Balmes, Francesc Sampons i d'altres. Altres metges aconsegueixen èxit professional a prop de la cort, a Madrid, a l'abric de les noves institucions il·lustrades, com ara Josep Kerr, ahí tenim una il·lustració seva, Josep Mas de Vall, el metge del protomedicat, o Josep Parés, metge de les mines d'Almadén. Al Real Col·legi de Cirurgia de Sant Carlos, a Madrid, Jaume Bonells, Ignasi Lacaba, Leonard Gallí i altres cirurgians catalans consoliden una escola, una manera de fer d'arrel catalana. En la mateixa línia, cirurgians de l'Armada i metges catalans participen en l'empresa colonial americana. Els exemples que recull la galeria són notables, com ara Josep Sabater, Josep Salvany, Sebastià Prat o Francesc Argeric, per esmentar-ne alguns exemples.
I per tancar, el període coneix també el treball epidemiològic i la descripció de malalties de la mà dels metges, com ara Gaspar Casal i la descripció de la pel·lagra, Josep Alcinet i d'altres. Tanquem la presentació amb un metge que obre les portes del nou segle, el darrer gran metge de la nova medicina clínica, Francesc Salvay Campillo. I amb això crec que m'he ajustat, doctor Bruguera, el temps. Molt bé, gràcies.